Sí, efectivament, com dèieu, es tracta d'un home de 58 anys i de nacionalitat alemanya, amb pèrdues en algun grau de memòria o bé Alzheimer, i que falta des d'ahir, hora baixa, a les 4:30. Estava allotjat en aquesta zona on ens trobem nosaltres ara mateix, que és la zona de Platges de Muro. Concretament, estava allotjat aquest turista alemany a l'hotel Amapola. De moment, la recerca ha estat infructuosa, l'estan cercant d'ençà d'ahir, hora baixa, i en aquest moment el dispositiu continua actiu, hem de dir. Està format per un helicòpter, també un grup dels bombers de muntanya, també agents de la Benemèrita amb cans i també agents de la Guàrdia Civil d'aquesta zona de Platges de Muro, però repetim, de moment no hi ha hagut rastre d'aquesta persona desapareguda. Estan pentinant en aquests moments, ens diuen, des de l'hotel Amapola, on estava allotjat aquest turista alemany. Ja hauria arribat aquest dispositiu de recerca fins a Can Picafort i haurien passat molt a prop, o bé, haurien entrat ja dins aquest parc natural de Salbufera, en aquest punt on ens trobem nosaltres ara mateix. El que ens expliquen des del dispositiu de recerca és que, de moment, no han intentat la recerca per mar, però que si es decidissin a fer-ho avui ara baix o a les properes hores, s'hauria de tenir en compte que, tot i que el vent, com es pot comprovar, bufa fluix, si mateix les onades són d'un metre i mig d'alçada, i això dificultaria d'alguna manera aquesta recerca per mar. Per tant, a hores d'ara, el que tenim és això: un turista alemany desaparegut, té 58 anys i té pèrdues de memòria en algun grau o bé Alzheimer. Falta d'ençà d'ahir hora baixa, a les 4:30, d'aquesta zona de Platges de Muro, estava allotjat concretament a l'hotel Amapola d'aquesta àrea de Platges de Muro.